En David ja té les notes d'aquest curs. Ha tret 9 excel·lents a l'Institut Públic de Santanyí. Tot i això, no té una vida fàcil. Té autisme, és sord, hiperactiu, té malformacions musculars i no té molt d'equilibri. Quan intento caminar rectat, a vegades em vaig veure com si fos una persona borratxa que va al cotxe. Tot per mort d'un medicament per epilèptics que va prendre la seva mare durant l'embaràs. Nakati durant 13 anys va pensar que el seu era un cas aïllat, cosa del destí. Fins que en fa dos va descobrir que a França hi havia una associació amb quasi 7.000 casos de possibles afectats per aquest medicament. Ningú, quan va quedar embarassada, li va dir que no el pogués prendre. En el prospecto no decía nada. Es más, yo lo que hice, porque quería asegurarme, es ir a ver a mi neurólogo, al que me trataba de las crisis epilépticas, y le dije que quería quedarme embarazada, y le pregunté a ver si pasaba algo, y él me dijo que no. Él, quiero decir, además me lo escribió, que bajo ningún concepto dejará de tomar el medicamento. Ara, un jutge de Madrid ha acceptat a tràmit 4 demandes espanyoles de més de 5 milions d'euros contra la farmacèutica valenciana Sanofi per no avisar dels possibles efectes secundaris. Una d'elles és la de Nakati, principalment per ajudar altres famílies. Hoy en día, todavía, bueno, el otro día descubrimos un niño de 2 años y es lo que estamos intentando parar. Y, bueno, evidentemente que salgan todas las víctimas, que las madres sepan que sus hijos tienen algo, sepan la causa, y ahí está. Fa quasi 2 anys que li diagnosticaren en David una síndrome d'àcid valproic. Ara ja sap que és el que té, tan clar com que vol estudiar. Principalment, per la professora de Geografia i Història, per ser tutora de la Universitat de les Illes Balears, i també centres polítics, encara que sigui per distància. Més de 50 famílies de tot Espanya ja formen part de l'Associació de Víctimes per Síndrome d'Àcid Valproic, una iniciativa que podreu trobar a través de Facebook.